Distingit públic, bona vesprada i benvingut a la funció de cloenda de la Fira Modernista que ha preparat per a vostès la banda sinfònica de la Lira Casino Carcaixentí, que amb aquest concert posa el seu fermall d'or a aquesta fira que esperem hagi sigut del seu agrat. La nostra banda sinfònica és filla d'aquelles dues bandes de l'època modernista, la primitiva i la progressiva, que ja difonien la música al carcaixent d'aquella època. Però també hem de recordar enguany que celebrem el 150 aniversari de la fundació del Casino Carcagentino, del qual també és hereva la nostra societat i que pretenia promoure i difondre l'agricultura, la indústria, així com l'art musical, les arts plàstiques i literàries, per mitjà d'exposicions, mostres, representacions teatrals, cinematogràfiques, conferències, seminaris i biblioteques. Valga aquest concert com a homenatge i record. Però abans de començar la nostra actuació, el nostre alcalde, Paco Salom, ens dedicarà unes paraules com a cloenda d'aquesta segona Fira Modernista. Un fort aplaudiment, per favor. Molt bona vesprada a totes i a tots. Conforme ha dit el presentador Eugeni, este és l'últim acte programat dins del marc de la segona Fira Modernista. No obstant això, encara que el concert s'acabe, la Fira de la Tapa i tot el demés continua hasta que el públic deixi d'assistir esta nit. El meu motiu d'estar ací és agrair d'alguna manera a totes les entitats i persones que han participat en l'organització de la Fira i d'alguna manera vaig a personificar-ho en la societat musical. Fa any i mig aproximadament, quan estàvem dissenyant encara la primera de les edicions, anàrem a Casa Salvador, que en aquell moment estava convalescent, estava també Matilde, estava Onofre, el director, i es plantejaren la possibilitat de col·laborar en la primera edició. La resposta dels representants de la Junta i del mateix director va ser immediata i es van volcar en col·laborar en el poble, en l'Ajuntament, per organitzar la primera fira. Des d'aquest moment la col·laboració ha continuat i jo tinc que dir que estem molt contents i molt agraïts amb la Lira, la societat musical, per la seva col·laboració. I això què vol dir? Que a banda de tindre una gran banda que són bons com a músics, són una societat que estan implicats plenament en el poble de Carcaixent i col·laboren sempre que els ho demanem. Jo per això vull personificar avui en ells l'agraïment de l'organització a totes les persones, torno a dir, i a totes les entitats que han col·laborat i des d'allà convidar, com no, de cara a la tercera edició, que serà l'any 2018, per a que aquesta col·laboració siga o igual o millor. Moltes gràcies a tots, espero que s'ho hagin passat molt bé i ara el que toca és disfrutar del magnífic programa que ens han preparat per aquesta nit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Paco, i gràcies també pel recolzament a l'Ajuntament de Carcaixent i la Regidoria de Cultura, als nostres músics i al mestre director, i a tots vostès per la seva assistència. El concert està a punt de començar. Un fort aplaudiment per a la nostra banda sinfònica i el mestre director José Onofre Díez Montó.
Gràcies.